Bona nit a tothom. Avui estem a Ginestar i ens acompanya una persona, o veurem dos, o tres, no ho sé. Són moltes a vegades, un personatge molt enigmàtic. Amb nosaltres està Toni Albà. Bona Què nit, tal? Toni. Hola, bona nit. Com va això? Ets actor, còmic i director de teatre. Això ho diuen. <laughs> en tots aquests anys has actuat i treballat amb molta gent i a molts llocs. Sí. Contens una mica com han sigut els teus inicis i com has arribat fins aquí. Uh, mira, els meus inicis van ser <laughs> a l'Institut del Teatre. Bé, abans, un any abans havia estat, després de... mentre estava estudiant COU, uh, vaig estar a un taller, que era el taller El Timbal, uh, dirigit per Anton Font, i després vaig entrar a l'Institut del Teatre, després em vaig anar cap a París, a l'escola Jacques Lecoq, a l'Escola Internacional de Teatre, i, i després ja em vaig començar a dedicar a això. Jo no anava per això, jo volia ser veterinari, però la vida em va portar cap a fer el segon que més m'agradava, que era fer teatre. I després una cosa va anar portant a l'altra fins a arribar a fer tele cap a finals dels... tele assiduament, diguem-ne, cap a finals dels 90. I després conèixer el Terrat, l'Andreu Bonafuente, el Toni Soler, i continuat amb el Toni Soler doncs, fins avui. Actualment te podem veure a televisió en programes com Polònia o Cracòvia, però no fent de Toni, sinó interpretant papers com el del Papa o el rei Joan Carles. Quants personatges tens dintre del teu repertori? Ostres, no els he comptat mai. No els no. he comptat mai, mai. <laughs> uh, no ho sé, uns quants, perquè has de pensar que sempre en van sortint de nous i sempre continues doncs, fent el treball d'imitació, d'intentar copiar-los no? i de caricaturitzar-los, però no només es tracta d'imitar-los, sinó es tracta de fer riure imitant que és una cosa molt diferent. I aleshores es tracta de fer-ne la, la caricatura i anar-la polint fins que això agrada al públic, i... però no ho sé exactament quants, quants, no, no t'ho podria dir. I tens predilecció per a algun? A quin li tens més apreci o t'agrada més? Uh, de fet, hauria de dir que, esclar, el rei, uh, Joan Carles, el papa Ratzinger i el Mourinho s'emporten la palma, perquè són personatges doncs, que la gent han, han, han entrat directe uh, a les cases i que la comicitat que hem aconseguit amb ells doncs fa que siguin molt... tenen un cert morbo diguem-ne, com que agafes un, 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 clar, un entrenador de futbol que ell diu que és el millor entrenador de tota la història. Ens faries una frase com a papa, per exemple? Com a papi, dir Romy, eh, un papa Ratzinger, eh, curiós, i perquè una imitació que no és una imitació molt certa, è una imitació que jo, jo imito a Luis de Funes. De fet, quan faig el papa Ratzinger, no faig el papa Ratzinger com seria ell, perquè el papa Ratzinger seria una persona molt oculta, qui parla molt pausadament i no seria divertit. És pues la caricatura. Faig, imito a Luis de Funes, de fet, un actor francès dels anys 50-60, que era molt estrident, i a mi, quan vaig veure el papa Ratzinger que sortia, el cardenal Ratzinger, Uh, vaig dir, hosti, què és aquest tio? Primer vaig pensar en el senyor Fos de la Guerra de les Galàxies, el pal patint, no? Uh, I amb aquella cara. I després vaig pensar, ostres, no, podria ser el Luis de Funes, que és més divertit. I el Luis de Funes em va donar la clau per poder fer un papa superestrident, uh, uh, molt exagerat. I quan fas de rei? I quan faig de rei el que sí que vaig fer va ser copiar-lo molt ben copiat a ell per fer-li dir les tonteries que els ionistes em posen, les que jo vull fer-li dir com avui passarà d'aquí doncs, aquí uns moments aquí al, al, al teatre. Oi? Avui estàs aquí a Ginestat per presentar el teu llibre també, sí. que es titula Seu no sé catalans, aquesta és la qüestió, sí. què hi podem trobar aquest, dins del llibre? Doncs mira, dins del llibre el que trobarem seran una sèrie de reflexions que van venir per encàrrec de l'editora a partir de les xerrades que jo faig per l'Assemblea, per l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblea Nacional Catalana em va dir fa ja uns quants anys, quan, just, just quan acabava de néixer, el 2011, doncs a principis del 2012 vaig començar a fer les xerrades, em van dir, escolta, per què no vens a, a xerrar amb la gent? I vaig dir, escolta, jo soc actor, jo dirigeixo teatre, faig teatre... Uh, escric teatre però què voleu que digui? Home, és que sabem que tu ets una mica independentista. Dic, bueno, una mica bastant. Uh, I ens agradaria que poguessis parlar amb la gent d'això que ens passa als catalans i no sé què. Llavors dir, em van dir, fes el que et doni la gana, però vine a parlar, no? I a partir d'aquest fes el que et doni la gana vaig pensar, ostres, agafaré un text clàssic que m'ajudi a explicar aquesta situació en la que estem els catalans en aquesta mena com de dubte etern entre el que som, el que deixem de ser, el que ens passa, el que voldríem ser i tot això. I evidentment em va venir al cap el text de, de Hamlet, de William Shakespeare, el text del ser o no ser, aquest és el problema, saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els darts de l'ultratjant fortuna. Bla, bla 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 bla. Com a I... catalans ens llama aquest títol del llibre, ens, mm -hmm. sé no ser catalans? Sí, en el gestió. sentit, és el sentit de continuar existint o deixar d'existir, com a poble, com a cultura, com a llengua, com a entitat cívica, social, entitat econòmica, entitat històrica, és continuem o o, o ens fonem en aquest món en aquest mar de diferents cultures que cada dia estan més interactuant cada dia més i per tant desapareixem. És una miqueta el, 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 el la cruïlla de camins en la que ens trobem ara mateix. Si no podem reafirmar-nos en, el nostre, en la nostra identitat sense oblidar que estem conformats per identitats, per, per centenars d'identitats diferents, perquè a Catalunya actualment es parlen unes 270 llengües diferents 200 no català i castellà. Mm -hmm. 270 ètnies diferents estan representades entre la població que actualment és catalana. Per tant heu d'imaginar-vos que hi ha llengües doncs, de Nigèria hi ha llengües de Nova Zelanda, hi ha llengües de, de, de Xina, del d'Orient, de la Índia hi ha llengües eh, europees, Hi ha un munt de llengües que estan convivint aquí amb nosaltres per tant, nosaltres senzillament dir, escolta, eh, ens posem d'acord en que el català ha de ser la llengua vehicular? Sí. En que el castellà és una llengua molt important? Evidentment, perquè hi ha molts segles de, que, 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 de, de convivència. Mm, digue-li forçada, digue-li a través d'una colonització eh, eh, mig eh, imposada i mig amagada i molt acceptada i per tant, i tots parlem castellà i tots sabem parlar i l'escrivim i el parlem perfectament eh, però acceptem que puguem continuar convivint amb aquestes, amb aquestes cultures? Sí, d'aquesta barreja de cultures, com sempre ha estat, en podem dir cultura catalana? Evidentment que sí, com la cultura americana està composada d'un munt de, de, de cultures diferents, i la cultura sud-americana també, i l'australiana, etcètera, etcètera. I aniríem pel món i ens aniríem trobant amb això. Això vol dir que hem de, de menyspreuar altres cultures? En absolut, hem d'acceptar-les totes i hem d'integrar-les totes. I quan ens aniem a la Xina ens agradarà que ens respectin la nostra. Per tant, hem de respectar totes les... La cultura la considero jo que és molt important. Completament. adquirir altres cultures sempre... Per això l'estat espanyol considera que s'ha d'imposar amb un 21% d'IVA la, la cultura, perquè ells consideren que és una cosa molt perillosa. Sí. M'ho fet bé, eh? Sí. Ets còmic, humorista, actor, director de teatre, ara també ets escriptor? Jo penso que escriptor no ho soc, jo no, jo el que soc és autor, perquè el que sí que és, escric, estic, escric teatre, faig creació teatral i per tant la transcric tant amb imatges com amb escrits, eh, doncs, eh, tal com es coneix el que és el món de l'escriptura, és a dir, transcrits damunt de paper, a través de la pantalla de l'ordinador, però el que jo no sóc és escriptor. De moment encara no, no m'hi vull dedicar. El que passa que en l'autoria teatral, i això us pot donar fe a l'ESGAE, perquè sóc soci d'ESGAE, perquè sóc soci de la ciutat d'autors, evidentment, perquè el, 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 la meva escriptura genera uns drets, um, però jo no em considero escriptor jo el que he fet és intentar transcriure el màxim d'intel·ligiblement possible perquè pogués arribar al màxim de gent allò que penso i el que és raro és que ho vaig, vaig publicar el seu no sé catalans el, el 2013 i encara estem encara s'està s'està publicant el no? és... hores pot preno pogeo independentista sí, sí, sí per, per encàrrec precisament no? però clar l'altre llibre que havia fet que era anterior que era més de ficció també per encàrrec, perquè tenia ganes d'escriure sobre una sèrie de coses, però de tot ficció, que era el, la fi del món, amb interrogant, eh, va ser el 2006 en sembla que van publicar i també va, va tenir molt bona acceptació encara que era tot fals és a dir tot allò era fals. i curiosament damunt de falsetats basades en fets reals eren 76 documents que estaven estaven muntats sobre la realitat i després ens anem anat assabentant que tot el que moltes coses que vam anar escrivint van anar passant. Per exemple, que Estats Units ja sabien, els serveis secrets dels Estats Units ja sabien que es podia produir l'atemptat de les Torres Bessones. I quan ho vam saber ens vam quedar, no pot ser, si ens ho vam inventar, això ens ho vam inventar. I després, anys després, s'ha sapigut això. I dius, ostres, se't posa la pell de gallina, no? Sí. Curiosament, gent que estaven fent el reportatge sobre el que havia passat a les Torres Bessones i que estaven, eh, eh, tres periodistes que estaven eh, investigant sobre això, en dos dies van morir dos tres. I això ho vam saber ara fa dos mesos. I ens vam quedar... Curiós. Gelats, gelats, perquè ens, nosaltres vam pensar que ens ho havíem inventat. Vam dir, a veure, a totes les possibilitats, quina podria ser la més maquiavèlica? Les pitjors? Doncs mira, vam encertar-les. El món és cruel. Molt. I després ens deleitaràs amb un espectacle que s'anomena l'Audiència Real. Sí. De què tracta? Doncs l'Audiència Real és un espectacle que vaig crear l'any 2002 eh, i que va sobre una audiència que un rei imaginari eh, doncs dona els seus els seus súbdits als, eh, com si fossin periodistes per primera vegada es planta davant d'ells i els diu, escolta, podeu preguntar el que vosaltres vulgueu eh, que jo us ho contestaré sobre la meva vida, sobre la política sobre el que més us inquieti sobre les vostres, els vostres dubtes, sobre la família, sobre el que pot anar des de del, la premsa rosa fins a la política. Vull Tot dir, això passant-s'ho bé, no? Ah, això sí, fent riure. És l'única norma, l'única norma és fer riure. Per tant, és un espectacle amb improvisació, eh, en el que espero que la gent em pregunti el que els doni la gana i jo contestaré el que em doni la gana. Mm -hmm. Bueno, jo no, el rei. El rei. El rei, el rei antic. Sempre serà el rei. Ai, sí. Bé, doncs, ja sabeu, no hi podeu faltar. Si sí, l'espectacle està garantit i garanteix uns riures. Bona nit, Toni. Molt bona nit. Bona nit a tothom i moltes gràcies. Fins la pròxima.